La punta al coixí és un art tèxtil que consisteix a elaborar unes filigranes fines i complexes a partir de l'ús d'un patró de cartolina, fil, boixets, agulles i un coixí. Sembla que té l'origen a Venècia al segle XVI. Els treballs amb boixet es desenvolupen a Flandes i ràpidament s'estenen per tota Europa. França i Bèlgica seran els països més importants i on es desenvoluparan les principals tècniques de punta de tota Europa. A Catalunya, la tècnica de la punta al coixí va derivar a partir del segle XVIII en una indústria que va sobreviure fins a mitjan segle XX. La influència de França serà molt important, ja que les puntaires catalanes aprendran diferents tècniques de punta francesa que realitzaran amb gran habilitat, com ara la blonda, la punta de lila i la de Valenciennes. Al segle XIX, les principals cases de punta artesana es concentraran en l'àrea de Barcelona, al Baix Llobregat, a la comarca del Maresme, i a l'àrea de l'Arboç, al Baix Penedès. L'artesania de les puntes al coixí ha estat una de les indústries que més renom ha donat a la vila de l'Arboç, arran de la finor i delicadesa de les seves puntes, l'originalitat dels seus motius ornamentals i les tècniques desenvolupades fruit de generacions de pràctica d'aquest art manual. No en va, la punta arbocenca ha estat declarada recentment ofici singular de Catalunya i les puntes al coixí produïdes a l'Arboç encara avui gaudeixen de renom i solvència contrastada a nivell mundial gràcies a la seva tradició puntaire i a l'estil i tècniques autòctones que només a l'Arboç es donen.